también festivo y reivindicativo, en la manifestación organizada per Acció Cultural del País Valencià y diversos sindicats y plataformas sociales para celebrar el 25 de abril. Sota el lema per un finançament just per al País Valencià, han recorregut els principals carrers del centre de València milers de manifestants, 25.000, segons l'organització. Es celebrava el 306 aniversari de la Batalla d'Almansa, on el poble valencià va perdre els furs i l'autogovern. Segons els organitzadors de l'acte, ara s'està patint un sistema financer injust que obliga a pagar més del que rebem. Inclús en informes de l'Estat sabem que entre els països que perguérem la guerra, Catalunya, València i Balears, som els que estem alimentant Espanya. I això ho dic justament als de Canal Nord a l'exili, perquè en els 20.000 milions, exactament 22.000 milions, segons informes de l'Estat valenciana, que ens adeuden l'Estat a catalans, valencians i balears, no hi hauria crisi. El que sí que volem és cridar a la gent que hi hagi, de fet, en el futur, si cal, una insubordinació fiscal davant de l'Estat. Perquè resolem els problemes socials del país o aquest país no tira endavant. Més encara quan el senyor Rajoy diu que al 16 parlarem. Comissions Obreres del País Valencià critica la política del govern i diu que només serveix per a crear nous aturats i empobrir i descohesionar la societat. En tan sols un any i mig, estos senyors que han enganyat, que han usurpat la voluntat d'un poble sota les mentires, han sigut capaços d'incrementar l'atur en 1.200.000 persones. No són mereixedors de la confiança, no són estos els polítics que necessitem i necessitem altres polítics per a fer altres polítiques. Jo crec que a hores d'ara ningú cap discuteix la mancança de finançament del País Valencià i no pot haver en cap circumstància ni en cap moment, i especialment en aquesta menys, ningú model de benestar social que atenga les necessitats de les persones i de l'economia productiva en un finançament que està per baix de la mitjana de l'Estat espanyol. UGT del País Valencià ha criticat la política de grans obres i grans projectes, diners que consideren molt necessaris ara per a fer polítiques més socials, justes i de desenvolupament econòmic. Ha generat unes despeses que eren molt necessàries per a altres qüestions i en absolut han generat ninguna riquea que pugui ser en aquest moment aprofitable per als treballadors i les treballadores del País Valencià. Han sigut unes infraestructures que han volgut demostrar una realitat que no és la realitat del País Valencià. Han estat d'aquesta, no sé, faràndula que el govern ens ha fet creure que existia i han sigut totalment nefastes per al desenvolupament de l'economia i per al desenvolupament social del País Valencià. Però és una redistribució més justa, reconeguent en aquest moment la població que no som, com sempre, i reconeguent també la necessitat i el desenvolupament necessari que ha de tindre el País Valencià. Intersindical Valenciana considera que estem patint un espoli tan polític com econòmic que ens impedeix avançar. Estem sostenint altres economies més potents que la nostra, que és un espoli del país, un espoli fiscal important. Amb aquests diners podríem perfectament cobrir despeses de sanitàries, educatives, de dependència, i val a dir que amb un altre govern, perquè amb aquest govern sabem que no té com a prioritat tampoc l'educació ni la sanitat ni el país, i per tant cal un finançament més just, però també cal que el govern valencià no espolia als seus ciutadans i ciutadanes, perquè estan espoliant-nos constantment. De nou, la plataforma dels afectats de l'ERO de Ràdio Televisió Valenciana han assegurat que és imprescindible tindre un mitjà de comunicació públic en valencià i de qualitat que cohesione la nostra societat i donar a conèixer la riquesa cultural, social, lingüística i empresarial. Per això s'ha creat la televisió per internet Nou a l'Exili. Volem ser la veu de totes les veus, la veu d'aquelles veus que mai han tingut un espai a Ràdio Televisió Valenciana. Tenim molt clar que ningú va a fer res per nosaltres mentre no hi hagi un finançament just. Nosaltres hem vist com quantitat de milions d'euros se n'han anat a Madrid a empreses amigues del Partit Popular i mai en la vida, mentre no hi hagi unes altres normes del joc i no hi hagi un finançament just i raonable per als valencians, tindrem uns mitjans de comunicació públics en valencià de qualitat i que miren allò que ens interessa a nosaltres, és a dir, la nostra realitat, el nostre món. La cimera social demana un gir en les polítiques econòmiques i socials per evitar la degradació de la societat. La plataforma en defensa de la llei de la dependència denuncia que hi ha familiars que se'ls deu fins any i mig en ajudes als discapacitats i demanen un finançament més just. Nos
influye en no poder tener una calidad de vida como toca, en que los familiares no pueden asumir los costes de algunos dependientes que necesitan medicamentos, tratamientos específicos. Entonces es una política injusta y un financiamiento injusto, que hay algunos familiares que les deben 2, 3 o 1 año y medio. La Generalitat se comprometió por escrito en pagar en 4 años y el plazo de este año, que era en marzo 2013, ya nos han anunciado que no nos lo van a pagar. Entonces hay dinero para algunas cosas, pero para otras no. Entonces es un poco injusto. La Comissió Cívica pel Retorn de l'Hospital La Fe a Campanar demanen que no es desmantelli l'antic hospital i que es deixi almenys un hospital amb 300 llits per a atenció dels pacients del barri, que han de recórrer tot València per a rebre l'atenció hospitalària. Sobretot estamos indignados porque la alternativa que nos dan es la destrucción pura y simple de unos edificios, de un complejo que no pertenece a quien gobierna hoy, por desgracia, el país valenciano, pertenece a los ciudadanos. Y esa financiación justa, por narices, si es justa, es más dinero. Más dinero que se va a necesitar para ese hospital, que aunque sea de 300 o de 500 camas, seguimos pidiendo, y para dejar pues tantos aspectos de la comunidad valenciana, del país valenciano, para dejarlos al mismo nivel que los recibió este gobierno. Este gobierno va a dejar el país valenciano mucho peor que el estado en que lo recibió. Por tanto, la Comisión de la Fe está aquí, codo con codo, para que nos den lo que corresponde. L'acte va concloure en la lectura d'un manifest a càrrec de la presidenta del Comitè d'Empresa de Ràdio Televisió Valenciana i de la presidenta de la Plataforma 1009. Tenim el repte de construir un projecte de futur que assegure la cohesió social. Per acabar, la colla Moixeranga de València va fer un castell humà coronat per una xiqueta equatoriana, el so de la Moixeranga.